Avui fem aquesta assemblea de pensions dintre del marc de la UGT de Catalunya. Aquest estiu ja vam denunciar la situació de les pensions i, per tant, el que amb aquesta assemblea de cara als delegats, però tampoc que no és la darrera activitat que farem de pensions, creiem doncs, que en aquests moments a la societat i a la sortida de la crisi, a part, evidentment, doncs, de la derogació de la reforma laboral, perquè la sortida de la crisi sigui digna, aquesta sortida de la crisi també ha de passar necessàriament per unes pensions dignes. En aquests moments el sistema de pensions el volen posar en risc, però el que els volen posar en risc és per destrossar-lo, no és per reforçar-lo. No? I per tant, la denúncia doncs, que fa molts anys segurament ens anaven dient que el problema de les pensions era la demografia i ara ens donem compte que el problema de les pensions és el Partit Popular i les seves polítiques. És evident que hi ha una voluntat de destrossar el sistema de pensions. Per nosaltres el sistema de pensions és un dret i creiem que per d'altres és un negoci. I per tant, els que creuen que el sistema de pensions és un negoci, que és el PP, el govern del Banc d'Espanya i els bancs, no? Doncs estan fent aquest atac i l'única política que fan és treure diners del fons de reserva en lloc d'iniciar altres polítiques per tindre més ingressos o que les despeses vinguin d'un altre lloc i enganyar la gent dient-li que han de tindre una pensió privada. La meitat de les persones beneficiàries de prestacions contributives són dones, però homes i dones no cobren les mateixes prestacions. Així, el 96% de les pensions de viudetat les cobren dones i el 58% de les pensions de jubilació les cobren homes. En general, la pensió mitjana de les dones és un 40,5% inferior a la dels homes. Però també les diferències de quanties de pensió entre dones i homes s'inverteixen segons si la pensió es deu a una substitució d'una renda de treball o si es deu a compensar o substituir les rendes perdudes a conseqüència de la mort de la persona causant. Sabeu que la UGT ha posat en marxa una campanya Me Garantia 55 Anys per recollir les problemàtiques de totes aquestes persones. I no castigar aquelles persones que estan en aquesta situació perquè si no han cotitzat no ha estat per voluntat pròpia sinó per voluntat ajena de les diverses administracions que no han possibilitat que tinguin els anys corresponents per la seva cotització per arribar a tenir una pensió digna. Dos joves amb 31 anys, un que ha cursat estudis obligatoris només i que es va inserir amb 20 anys, es podrà jubilar als 65. L'altre, que s'ha inserit amb 30, perquè ha invertit en una formació, perquè el seu país li ha demanat que inverteixi, perquè els nostres pares, els nostres avis, aquest sindicat va lluitar per tal de parlar de treballadors formats, no es podrà jubilar al 100% amb 65 anys. I demanem que aquest sistema s'actualitzi. No és pas culpa nostra. I avui el que us volem és donar arguments perquè els vostres companys i companyes, perquè la societat tingui molt clar que el que és insostenible són els seus arguments. Que quan ells diuen que volen salvar les pensions i assegurar la seva sostenibilitat, el que estan situant és un eufemisme per parlar de retallades. Perquè n'estem farts de sempre pagar absolutament, com diuen, o com es diu, el pato, els mateixos, els treballadors i treballadores d'aquest país.